Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 257. El 7 de març de 2009, faltaven encara 6 mesos per la consulta sobre la independència d'Arenys de Munt, la capital de Bèlgica, Brussel·les, era l'escenari d'una gran manifestació per la independència. Ha passat a la història coneixent-se com els 10.000 a Brussel·les. Els artífexs d'aquest primer gran èxit de l'independentisme, podríem dir-ne modern, van ser, entre altres, Enric Canela, químic, professor i catedràtic de bioquímica i biologia molecular, l'Agustí Esparducer, informàtic, l'Elisenda Paluzier, economista, en David Morgades, creador del bloc gran del sobiranisme, en Josep Poveda, en Pep Anton, la Maria Teresa Galceran, en Xavier Mir i altres. El biòleg i enginyer informàtic Manel Bargalló em va explicar l'experiència al llibre Els herois de Brussel·les. Com ha passat sovint, hi va haver una forta oposició política en aquell moment, fins i tot s'hi oposava la direcció d'Òmnium Cultural. Els partits van passar, en principi, van passar de tot i només van reaccionar quan es van adonar de la magnitud que havia anat prenent aquella acció. Partits i autoritats van passar de no fer-ne cas a participar quan van veure aquella magnitud de la resposta a 10.000 de Brussel·les. Més o menys el que també va passar uns anys després, fins un parell de mesos abans de la gran manifestació del 2012 amb l'Assemblea Nacional Catalana. Una situació similar. Maria Teresa Galceran escriu en referència a aquell dia històric: i de sobte entraven per uns carrers laterals les banderes grogues amb el lleó negre de Flandes i les banderes del Vènet i les de Còrsega i Sardenya, les d'Euskadi i les blaves d'Escòcia per acompanyar-nos. Allà érem, com diu el poeta, el meu poble i jo. Arribar a l'octubre, a l'1 d'octubre de 2017, no va ser gens fàcil. Els 10.000 a Brussel·les són una baula d'aquesta llarga cadena que comença a vestir-se fa desenes i desenes d'anys, des d'aquells temps dels principis del segle XX, en què se'ns anomenava separatistes. Estat català, nosaltres sols, el Front Nacional de Catalunya, el PSAN, l'MDT, nacionalistes d'esquerra, el BEAN, l'independentisme ubicat en l'anomenada societat civil, des del Siemen, la Crida, Sobirania i Progrés, la Plataforma pel Dret a Decidir, les consultes sobre la independència de Catalunya, iniciades el 2009 a Arenys de Munt i culminades a Barcelona el 2011, la Conferència Nacional per l'Estat Propi que va representar el naixement de l'Assemblea Nacional Catalana. Han passat 15 anys dels 10.000 a Brussel·les. Cal recordar aquella gesta perquè, com va dir el zapatista conegut com el subcomandante Marcos, la llibertat és com el matí. N'hi ha que esperen adormits que arribi, però n'hi ha que no dormen i caminen la nit per aconseguir-la. Víctor Cucurull, benvingut. Avui hem volgut recordar els 10.000 a Brussel·les. És un moment clau de tot aquest procés d'alliberament nacional, perquè és el que va permetre, d'alguna manera, posar ambició en les propostes polítiques que es anaven plantejant i que es anaven debatent, no fàcilment, com has dit abans, hi havia resistències evidents, no? Però s'avançava precisament no a cop d'idea, no a cop d'ideologia, sinó a cop d'acció. És a dir, quan es feia una acció, i en el cas de Brussel·les, després del debat i després de que l'organització prengués cura de tots els elements logístics, sobretot, perquè desplaçar 10.000 persones tan lluny de casa no era una operació evident ni fàcil. Però un cop es va veure aquelles imatges que hem vist ara mateix, tantíssima gent desfilant per aquella gran avinguda de Brussel·les, doncs jo penso que això va donar una força moral molt gran al moviment per la independència. És bo recordar-ho, perquè de vegades aquestes coses es van oblidant amb el temps. I així la gent es pensa que tot va néixer el 2011 o el 2012, sí, i les coses venen de molt lluny. Doncs, si et sembla, doncs anem a veure què ens portes avui amb la història de Catalunya, la història de Catalunya dia a dia.
Què tenim avui, Víctor? Doncs, per començar, anirem a Grècia. El dia, perquè el dia 13 del mes de març de l'any 1311 tingué lloc a una, a prop d'una ciutat que es diu Estibes, una mena de Tebes, però del nord d'Atenes, a la Beòcia, una batalla que es coneix com la batalla dels Cefís. Aquesta batalla fou protagonitzada pels almogàvers, que estaven a Grècia, precisament, contractats per l'emperador Andrònic II Paleòleg per ajudar en la defensa de l'imperi d'Orient, diguem-ne, davant dels atacs constants per part dels otomans. Mm. I en aquest moment precís de la història tenim que la companyia, la gran, que es deia, la gran companyia catalana, que era aquest exèrcit format per almogàvers, un model militar molt eficient, com es va poder demostrar en moltes contesses, doncs estaven, que ja pràcticament havien acabat, havien recuperat tots els territoris i tal, i en aquest moment hi ha un episodi polític, diguéssim, i un enfrontament amb el qui, d'alguna manera, tenia el poder en aquell moment dintre de l'imperi, que era un tal Gualter de Brienne, i els seus cavallers. Era un exèrcit francès, però que els catalans, diguéssim, doncs no hi estaven d'acord amb la política que feia aquesta gent. I aleshores van plantejar una batalla, per tant és un episodi estrictament militar, en la qual es van situar, tot i ser en inferioritat de condicions, en nombre d'efectius i sobretot eren els almogàvers eren tropa, diguem-ne, de peu, o sigui, eren persones sense cavalls, no? I es van haver d'enfrontar amb un exèrcit de cavalleria, que era el bo i millor de la cavalleria francesa, i van fer una astúcia, diguem-ne, pròpia de militars vells, diguem-ne, bregats, que va ser obligar l'enemic a travessar uns aiguamolls. Ells es van diguéssim, parar al darrere d'aquests aiguamolls. La cavalleria francesa, en aquest cas, d'una manera una mica, podríem dir-ne, imprudentment, van considerar que ells allò, res, que s'ho saltaven i se'ls carregaven, perquè, clar, no sé si 500 cavalls o una cosa així contra els que fossin d'almogàvers a l'altra banda, estava. Però es van trobar que no van poder avançar, es van quedar enganxats en el fang. Els almogàvers a la nit, això que dèiem, de que a la nit doncs hi ha gent que no dorm, doncs varen desviar un riu i van acabar d'inundar encara més tota aquella zona, amb la qual cosa els francesos no van poder passar. Allà van fer una escabetxina i el resultat d'aquesta acció militar va ser que la gran companyia catalana es van quedar diguéssim, ocupant i manant, diguéssim, en el ducat d'Atenes. Durant quasi bé un segle, el ducat d'Atenes va pertànyer a la corona catalana. El dia 14 de març de l'any 1937, naixia Andratx, l'escriptor Baltasar Porcel. Clar, Baltasar Porcel és un dels grans escriptors de la literatura catalana i penso que per això hem de recordar-lo. I ell va crear tot un món mític a l'entorn precisament d'Andratx. Ell havia nascut a Andratx. Amb tota una sèrie, diguéssim, d'elements que els va anar collint, diguem-ne, de la seva pròpia existència, però sobretot de mites i de diguéssim, de tradicions, no? Aleshores, doncs, per exemple, clar, ell va començar escrivint a Serra d'Or, al Correu Català, al Destino, en va ser director uns quants anys, a La Vanguardia, etc. I, paral·lelament a aquesta tasca periodística, va començar escrivint la seva obra literària, que va consistir primer en una producció dramàtica, amb obres com Els Condemnats, una obra de revolta individual, no? A la qual seguia, doncs, La Simbomba Fosca, i en aquest trajecte va ser com va anar confegint amb llocs com Cala Llam, com Sa Dragonera, com el Molí de Sa Planeta, en fi, tota una sèrie d'elements geogràfics i de la seva biografia, sobretot de la infantesa,
a partir dels quals va bastir aquesta obra extraordinària, com és la Lluna i el Cadallam, Difunts sota els ametllers en flor, que el Sol negre, que va ser la primera, potser, que inspirant-se en un sol, que en realitat no era un sol, sinó que era un estel, que es va convertir en un sol que hi havia a la façana de l'Ajuntament d'Andratx. Ell va fer aquell truc així literari, que dels Reis, aquest estel guiava els Reis, Melcior, Gaspar i Baltasar, ell es deia Baltasar, bueno, en fi, tot això, ell va bastir un univers mític, preciós, extraordinàriament bonic de llegir. Va ser nomenat president de l'Institut Català d'Estudis Mediterranis, ja més gran, no? I bueno, jo penso que l'hem de considerar, doncs, un dels grans autors de la literatura catalana. Bé, passem al dia 15. El dia 15 de març, però, de l'any 1939, fou executat a Girona un escriptor, literat, publicista i historiador anomenat Carles Rahola i Llorens. És un cas absolutament, diguem-ne, injustificable des de cap punt de vista. És a dir, el maten per escriure. O sigui, quan entren els feixistes, sí, però per escriptor, en aquest cas escriu una cosa. Diu, no, perquè diu, la sentència deia que era un separatista que feia, animava, amb els seus escrits, animava els catalans a resistir el que era, diguem-ne, inútil de resistir, diguem-ne, que era l'entrada del feixisme, doncs, a Catalunya l'any 39. Clar, evidentment, acusat d'escriure en una revista, o sigui, se l'acusa de separatista, però escrivia en una revista que es deia L'Autonomista, per exemple, una cosa curiosa, no? Bueno, ell va escriure moltíssimes coses, va escriure a la publicitat, a les notícies, tota la seva obra com a historiador és molt, molt interessant, va fer un llibre sobre Ramon Muntaner, L'home i la crònica, la dominació napoleònica Girona en l'antiguitat, La ciutat de Girona, que són dos volums molt importants sobre la història de la ciutat, Els jueus a Catalunya, Visions històriques, Vides heroiques, i finalment un llibre que era Ferran VII a Girona, que són uns dels episodis de la vida d'aquest rei una mica extrafolari. S'interessà molt particularment pel segle XIX i escriví algunes obres sobre aquella època també, i sobretot feu traduccions del francès i del castellà, i naturalment quan el 39 entren les forces, diguem-ne, feixistes a Girona, diguem-ne que el jutgen, però d'aquella manera que jutjaven en aquella època, un tribunal militar sense cap garantia, condemnat a mort i executat allà mateix, no? A la ciutat de Girona. Bé, el mateix dia 15, però de l'any 1983, moria a Barcelona un gran arquitecte, Josep Lluís Sert. Sert és molt important perquè és el cofundador del GATPAC, que és un moviment de l'arquitectura moderna molt interessant, juntament amb Le Corbusier. Ells dos van treballar plegats, i potser la cosa més important que va fer, doncs, Sert, va ser aquell pavelló de la República Espanyola a París, a l'exposició internacional de l'any 1937, en el qual hi vam poder veure el Guernica de Picasso, el pagès, Le Paysan Catalan de Miró, que és una obra que s'ha perdut, lamentablement, més obra de Juli González i de Calder. És a dir, va ser una autèntica, diguem-ne, joia de l'art, en aquest cas arquitectònic, més tots aquests artistes plàstics que hi van intervenir. Va fer moltes més obres, va arribar a ser degà de la Harvard Graduate School of Design i professor d'arquitectura de la Universitat de Harvard. És la persona que va fer aquest edifici meravellós que és la Fundació Joan Miró, que la tenim aquí a la muntanya de Montjuïc i que des de tots els punts de vista és un edifici que en fi, s'ha de veure. Si algú no l'ha vist, per favor, sisplau, que hi vagi, perquè és una meravella. Bé, amb això arribaríem al dia 16. El dia 16 de març de l'any 1865 naixia a Barcelona una gran activista i escriptora, la Carme Karr. La Carme Karr fou dirigent del moviment feminista a Catalunya i l'any 1913 va fundar la institució La Llar i dirigir un suplement
dedicat a la dona, amb el nom de Feminal. Després va passar a presidir l'Acció Femenina. Ella és musicòloga, es va distingir com a pacifista i com a catalanista i, sobretot, el que era, va ser una gran defensora dels drets de la dona, amb la qual cosa doncs, es va anticipar al moviment feminista que ara tenim com una cosa més, diguéssim, assumida i natural. La precursora del moviment. Sí, però en aquella època això era trencador absolutament. Seguim. El dia 17 de març de l'any 1914 naixia a Figueres una altra escriptora, bibliotecària i llicenciada en lletres que es va dir Maria Novell i Picó. És interessant conèixer de l'existència de Maria Novell perquè ella es va dedicar molt especialment a escriure pel públic juvenil, infantil i juvenil. Va ser una gran col·laboradora de Cavall Fort durant molts anys i va escriure Les presoneres de Tabriz, El somni d'una nit de primavera, aquesta és una obra de teatre, Les oranetes, Jaume el conqueridor i un llibre que per mi és especialment interessant, com a historiador parlo, perquè és el viatge per la història de Catalunya, però des de la perspectiva dels que la pateixen, dels que la sofreixen, no de la perspectiva dels protagonistes així més amb nom, sinó del poble, no? I això està molt bé, és un llibre que... Bueno, és una sèrie d'articles que ella va publicar, diguem-ne, al Cavall Fort, i que són un llibre molt, molt interessant. Bé, seguim. El mateix dia 17 de març, però de l'any 1948, es va crear a València una entitat cultural amb el nom Institució Alfons el Magnànim. Això no tindria potser més importància si no fos que tenim un dèficit molt gran de coneixements d'història de la nació catalana completa. Què vull dir amb això? Doncs que moltes coses que fan i donen la dimensió extraordinària de la història de Catalunya succeïen al Regne de València. I, per tant, que a vegades els catalans, en aquest sentit, som una mica autistes, no ens hi hem fixat molt en moltes d'aquestes coses, i aquest institució, Alfons el Magnànim, sí que ha dedicat durant molts anys a investigar i a publicar coses relacionades precisament amb la gran capital de la nació catalana, que és València. A partir de l'any 1980 es va modernitzar, després ja de la dictadura i tot això, i realment els seus estudis són extraordinàriament interessants, han publicat molt, i jo penso que estan fent una obra imprescindible. Bé, arribem al dia 18. El dia 18 de març de l'any 1785 naixia a la Bisbal una persona extraordinària, la Llúcia Jonamà Bellsolà, comandant de l'esquadra de Sant Narcís de la Companyia Santa Bàrbara. Déu-n'hi-do, eh? Una comandant al segle XVIII, començament, que va ser una heroïna de guerra a la Guerra del Francès, en la defensa de la ciutat de Girona. Ella estava casada amb un tinent de les forces que defensaven Girona, irlandès, que es deia Latino Fitzgerald, i es distingia enormement, diguéssim, en la defensa d'aquesta ciutat durant el setge del 1809. Més coses. El dia 18, però de l'any 2016, moria a Berga un personatge que penso que aquest sí que l'hem conegut pràcticament tots, perquè és podríem dir, contemporani, no? Que és mossèn Tronxo. Mossèn Tronxo, és a dir, en Josep Maria Ballarín, capellà de poble, com ell es volia doncs, definir a si mateix, escriptor, en fi, una persona molt, molt, molt interessant per les seves reflexions, per la seva manera una mica doncs, irònica i tal d'entendre les coses, que ens va deixar doncs, una obra i sobretot una manera d'entendre la vida, una manera d'entendre la catalanitat realment molt, molt bonica. Bé, i anem acabant. El dia 19 de març de l'any 1931, fixem-nos en això, 19 de març del 31, es funda, es constitueix Esquerra Republicana de Catalunya. I Esquerra Republicana de Catalunya, al cap de 3 setmanes, guanya les eleccions famoses del dia 12 d'abril del 31, amb el qual cau el règim,
monàrquic, borbònic, i s'instaura la república. Jo, això és un detallet no menor, que a mi m'agrada recordar-lo, perquè a vegades ens encaparrem molt i resulta que després la història té aquestes coses així una mica sorprenents. No? No, escolti'm, un projecte que havia madurat d'una manera complicada i difícil, però arriba un moment, pum, es constitueix aquest partit i al cap de 3 setmanes guanyen les eleccions, cau el règim borbònic i després ells, evidentment, l'Esquerra Republicana, quan es convoquin ja amb el govern constituït de la República, això, les primeres eleccions en el recentment restituït Parlament de Catalunya, tornaran a tenir una gran victòria política i seran veritablement els responsables del govern per la part catalana, diguem-ne, d'aquesta època republicana, la Generalitat, que es va restituir una mica com a compensació pel fet que Macià, que va ser un dels fundadors d'Esquerra Republicana, pressionat pels polítics, el pacte de Sant Sebastià i tota aquella cosa que van anar muntant abans de que passés això, es va veure forçat a retirar aquella proclamació que havia fet de República Catalana. Llavors, doncs, bé, retirem la República Catalana, però anirem a establir un règim d'autogovern. Va passar el que va passar, no va durar gaire, prou feines 2 anys, o sigui, amb tot el tema de la república, el govern realment de Catalunya només va ser efectiu un parell d'anys, perquè després va venir allò de la seda, va venir el 6 d'octubre i tot el govern a la presó de l'any 34, després d'això ja immediatament sí que es restitueix el govern, tornen a guanyar les esquerres, però de seguida ja hi ha la sublevació militar i comença la guerra i allò es va acabar, com tothom sap, com el Rosari de l'Aurora. Doncs moltes gràcies a Víctor Cucurull per recordar-nos, diguem-ne, aquesta història de Catalunya doncs, dia a dia. I ara anem a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana ens la porta Jordi Nopca, al diari Ara, amb el títol «El best-seller català que va superar Tirant-lo blanc i el Quixot». L'editorial Barcino acaba de publicar la primera edició crítica catalana de l'Espill de la vida religiosa, una obra anònima d'espiritualitat ascètica o mística, publicada el 1515 a Barcelona. Aquesta edició crítica ha estat a cura del professor August Bové, filòleg i membre numerari de la selecció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Poques literatures poden presumir d'un èxit internacional com l'Espill de la vida religiosa, ens diu August Bové, que ha dedicat més de 4 dècades a estudiar el text i les seves edicions arreu del món. Després de l'edició catalana del 1515, van arribar la traducció italiana, el 1527, la castellana, el 1573, la francesa, el 51, i l'alemanya, també el mateix any, el 51. I així fins a 13 llengües, algunes de les quals comptaven amb diverses versions que es van escampar pel món entre el segle XVI i mitjans del segle XIX. La difusió del Quixot i Tirant-lo blanc no van ser tan destacades quan es van publicar, ens recorda August Bové. El professor en destaca la qualitat lingüística del text, el regust lulià de la novel·la amb el seu joc alegòric i la pulcritud de l'edició. L'Espill va portar la doctrina luliana arreu de l'Occident. Aquesta obra, pensada segurament per no iniciats en teologia, és escrita, com dèiem, en un llenguatge planer, amb diàlegs vius i amb habilitat per tal de mantenir l'interès del lector. Gràcies a l'èxit gairebé instantani, l'Espill de la vida religiosa es va convertir en un text que moltes ordes van voler fer seu, des dels benedictins fins als cartoixans, passant pels jerònims. Els únics que no ho van intentar van ser els jesuïtes, que curiosament van ser els que la van difondre més, assegura Bové. L'obra està dividida en 2 parts. La primera és una novel·la de caràcter espiritual, protagonitzada per Desitjós, i la segona és un tractat de contemplació, el Saltiri d'amor, que Desitjós compon a la Casa de Caritat. Arribar a l'estat de contemplació permet que la nostra ànima arribi fins a l'amor de Déu, tal com afirma el personatge. Malgrat que alguns diuen que potser va ser escrita per fra Miquel Colamada, de l'Orde de Sant Jeroni,
Tot i les dècades de recerca, August Bové no ha pogut atribuir el text a ningú, amb certesa. Pensava, diu Bové, que els historiadors de la religiositat m'ho aclaririen, i no ha anat així, explica. Els arguments més sòlids que tinc és que es devia tractar d'un frare franciscà, segurament d'origen valencià. Abans hem parlat de València com a capital d'aquesta nació catalana completa. I ara anem ja a la darrera secció del nostre programa, Episodis de la nostra història. Benvingut, Rafael Català, nou episodi de la nostra història. De què parlem avui? Avui parlem d'un llibre d'en Ferran Soldevila, Les dones a la nostra història, que té un origen en una conferència que en Soldevila va pronunciar el 13 de març, repareu, 13 de març del 1936, i que era introbable, va tenir un ressò important al seu moment, i que després, als anys 60, va ser recuperada en la col·lecció dels episodis de la història que el mateix Soldevila dirigia, un Soldevila que va fundar i dirigir la col·lecció i al final va acabar sent ell mateix objecte d'un estudi que un dia en vam parlar que li va dedicar l'Enric Pujol. Doncs en Soldevila va fer un episodi que després hem reeditat amb aquestes edicions noves altres vegades, que acaba dient: les dones de Catalunya han tingut història. Posar-la de manifest és tasca dels historiadors. Aquesta obvietat resulta que als anys 30 i fins i tot als anys 60 no estava tan superada com perquè avui ens quedi llunyana. Avui ens queda llunyana, afortunadament, però bo és recuperar aquest esperit d'intentar destacar les dones catalanes, el paper de la història de les dones catalanes. I ve d'aquí que el Soldevila ho fa, com als anys 30 ho hauria fet, i als anys 60 també, destacant alguns personatges, doncs, rellevants, femenins de la història de Catalunya. Avui en dia, afortunadament, parlaríem de moviments generals, moviments de gènere, de cultura, d'economia, de mobilitzacions, però en aquell moment parlem, bàsicament, de figures femenines, personatges que destacaven. I en Soldevila ens n'aporta algunes de prou conegudes i altres que no ho són tant i que és el que explicaré una mica. Diu que hi ha tres moments especialment destacats on la història de les dones sí que té un impacte rellevant en el conjunt de la història de Catalunya. I parla primer de l'època del segle XII, segle XIII, amb el món dels trobadors. Ho sabem, que és un món on les dones hi tenen un impacte, sobretot pel lligam que hi havia amb Occitània. Tot el que ens ve del nord ho hem aprofitat bastant més bé del que no el que ens ha vingut del sud, i també aquest aspecte de gènere és un aspecte que cal que tinguem en compte. Un altre és vinculat a la casa d'Urgell, dels Urgell, el tombant del segle XV, que també el paper de les dones, com per exemple Margarida de Montferrat, és molt impactant. I després, al mitjan segle XVI, aquí ja comencem a entrar amb alguns noms concrets, ens parla d'algú ben reconegut, com l'Estefania de Requesens, que venia a ser el pal de paller d'una de les famílies més preeminents de la societat catalana, però també ens treu dos noms que no són pas tan coneguts. Isabel de Josa, que tenia una vida religiosa i destacava com amb aquesta funció i també com a escriptora, i Juliana Morell, de la qual tampoc no en parlem gaire, que era una dona que políglota, que coneixia i traduïa i ensenyava en francès, en català, en llatí, en grec, en hebreu. Per tant, dones que en el seu moment, en la seva quotidianitat, van tenir un ressò que mereix que no sigui passat desapercebut. I després parla d'unes quantes figures individuals, algunes de tipus religiós, com la Santa Eulàlia, amb el Martí de Santa Eulàlia, la Santa Isabel de Portugal, Santa Maria de Cervelló, que aprofitem-ho per dir, és la Santa Maria dels Santa Maria del Socors o del Socors, que trobem escampat per bastants llocs de la geografia catalana, i va fundar un orde mercedari, o altres personatges
com na Palomera, que a Peralada va resistir el setge, va acabar morint, de Felip l'Ardit. Parla de reines, l'Elisenda de Montcada, en fa l'elogi com Bernat Metge li va dedicar, com que va acabar Pedralbes, esposa de Jaume II, parla de la reina Sibil·la de Fortià, quarta muller de Pere el Cerimoniós, però a més un personatge que es va discutir, barallar fort amb Violant de Bar, la dona de Joan I, i que va ser motiu d'aquella obra teatral d'en Pitarra, Batalla de Reines, que després ha estat revisitada més contemporàniament. Parla de la Margarida de Prades, enguany que fa 700 anys de la creació del comtat de Prades, doncs vols parlar de Margarida de Prades, una dona reina que arriba a la realesa casant-se en les segones núpcies del rei Martí, que després es casa, després una vegada mort el rei, es casa d'amagat amb un valencià, està vinculada a Santes Creus, també al monestir de Bon Repòs, una aventura tremenda que autors com l'Ezequiel Gort o com l'Eduard Juncosa aquests últims temps li han dedicat estudis molt recents amb tot l'argumentari. Després també parla de guerreres, començant per la Mercadera a l'Empordà, seguint per la Dama de Reus, un personatge llegendari míquic, i acabant amb la famosa i coneguda Agustina d'Aragó, que en realitat era Agustina de Saragossa, un personatge rellevant femení de la resistència al segle XIX a Catalunya. Per tant, en Sol de Vila mereix aquest reconeixement com precursor pioner de posar les dones al punt de mira de la historiografia catalana. Doncs moltes gràcies, Rafael Català. T'esperem la setmana que ve amb un nou episodi. Gràcies també a en Víctor Cucurull, i nosaltres marxarem, com sempre, doncs, amb la frase de la setmana. I avui l'hem extreta precisament d'aquest llibre, Les dones en la nostra història, de Ferran Soldevila, que diu així: però la història no és solament el que escriuen els historiadors. La història són els fets de la humanitat, encara que els historiadors no els escriguin ni els descriguin. Això ho va escriure en el seu context de la seva època, diguem-ne. Tornem a la setmana que ve, us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.